Què el farem, l'Smile Thinking? L'Smile Thinking de la ratafia. Ara fa 4 anys la Celler Santa Coloma de Farners va començar un procés de canvi. Un canvi basat en noves metodologies d'aprenentatge i que té per nom Smile Thinking. Smile Thinking és intentar aproximar l'aprenentatge als nostres alumnes de manera vivencial, significativa i experiencial. I que tot això entronqui amb la visió que vam formular com a centre. La nostra visió com a escola és ser una comunitat educativa amb una empremta pròpia basada en unes experiències que ens facin competents tecnològicament, socialment, creativament i comunicativament per afrontar els reptes de la vida de forma equilibrada i feliç. Hem de tenir en compte que si volem crear el futur ens hem d'ocupar avui del canvi. L'Smile Thinking ha suposat un canvi molt profund per a la nostra escola. Hem hagut de canviar metodologies, hem canviat estructures, espais, organització de mestres. Això ha suposat un repte a nivell de professorat i a nivell d'escola, però el resultat final ha sigut molt bo. El producte que tenim creiem que és de qualitat, que els alumnes l'han acceptat molt positivament i realment quan entres a l'aula i veus la cara dels alumnes quan reben amb expectativa que posarà el missatge o no posarà el missatge, el repte que aquell dia ens planteja l'Smile Thinking i com l'hem de solucionar, dona sentit a tota la feina que hi ha darrere. Una noia que vol conèixer Catalunya i tots els nens i nenes de 5è li ensenyaran tot el que saben de Catalunya a través d'un blog. Per posar la informació en el blog l'hem de buscar. El que fem és la busquem a internet. Ara en aquests moments estem lligant les matemàtiques perquè penjarem un gràfic del Cabal dels Rius. Llavors aquí posem les matemàtiques, quan redacten fan en català, a vegades li escriuen alguna carta en castellà i mirem que totes les assignatures quedin aquí dintre englobades. Un canvi que ha significat un esforç però que des del centre valoren molt positivament per tot el que ha repercutit tant en els alumnes com els professors.